Es una Nikon. No, ruinita tampoco es. Tampoco es. La Canon. No, el día de la Cregua. Està creuant algú, pregunta. Ese. El Chicotini. El Chicotini. Aquí, si no tenies un ancho de espalda adecuado, no se A veure, això és... Està l'esquadra de la Tonellà i l'esquadra del Quintal. I la del Quintal. Quintal mètric. No. Soy antifotohigiénico. De la ciudad llana. ¿Eh? La ciudad llana. Ah, doncs sí, això és...